El lleó de la plaça Icona de Caldes, amb la bandera de l'Arc de Sant Martí, ha presidit l'acte institucional del Dia de l'Alliberament LGTBI de la Vila Termal, que ha reunit els portaveus dels partits polítics del consistori. El manifest ha defensat els drets del col·lectiu i ha fet una crida a les persones a qui se'ls vulnerin a utilitzar els canals i serveis que tenen al seu abast, tant al poble com a la comarca. Com el punt SAI d'atenció integral que a Caldes es troba l'equipament juvenil al TOC, dirigit a persones de totes les edats i a les seves famílies. Som pioners en els municipis de menys de 20.000 habitants que tenim i podem oferir a la nostra ciutadania aquest servei, que és acompanyament, assessorament, se pot canviar també el nom de sentit, la targeta sanitària. Esquerra, CUP, Junts i PSC han llegit a mitges la declaració institucional. El PP ha donat suport a l'acte, però la regidora no hi ha pogut assistir. Tots ells han denunciat els casos de LGTBI-fòbia que s'han detectat durant el confinament. En alguns casos, a la pròpia llar, a les xarxes socials i també l'augment de les agressions físiques violentes. Al ple de juny vam aprovar per unanimitat, amb consenso amb tots els grups polítics, una moció per adherir-nos a la xarxa catalana de municipis LGTBI i també per declarar-nos municipi LGTBI per poder seguir treballant i defensant els drets humans del col·lectiu LGTBI. L'acte també ha fet una crida a la ciutadania perquè s'impliqui en la defensa dels drets i les llibertats de les persones LGTBI i el compromís del consistori per preservar-los.